Jaume Camproví, gourmet. Diuen que som babosos, cornuts i arrastrats. Però un cop han passat per la llauna, són una exquisidesa. I d'això en donen testimoni els milers d'afeccionats que es reuneixen a Lleida i a moltes llars catalanes cada any. Anem a veure com els fan? Avui farem cargols a la llauna. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Ui, m'he equivocat! Aquests cargols no són. Aquests sí. Aquí tenim els ingredients per a fer els cargols a la llauna. I n'hi ha una altra forma de fer-los, que és a la cassola, amb el seu suquet o salseta. Però aquests els farem un altre dia. Anem a rentar els cargols, passant-los per l'aigua. I els freguem entre ells. Deixem anar l'aigua bruta. I tornem a repetir l'operació fins que quedin ben nets. I tot seguit els colem. Ja podem preescalfar el forn a 200 graus. Foc a dalt i a baix. Salem la llauna. I anem estenent els cargols a sobre. Sempre amb el forat a dalt. I si algun treu les banyes, una punta de sal al cap i es tornarà a amagar de seguida. Toquem la sal de la llauna amb la punta del dit i toquem el cargol. Ja els tenim tots ben estesos. En aquesta plata n'hi han cabut uns 600 grams. Ara els salem un a un. I els que volen sortir els hi posem una mica més. Seguidament els pebrem. I els oliem. I ja els enfornem a 200 graus uns 20 minuts, temps que hem aprofitat per fer l'all i oli. Els 20 minuts han passat de pressa. I traiem els cargols del forn.
Si us agraden els caragols així, és un espectacle. Ràpidament, els hi posem all ben picat per sobre. I també julivert ben picat. També hi hem posat un polsim de farigola i romaní en pols. Per donar aquell punt de muntanya. També pebre vermell, però no massa. I ja hi posem el brandi. I els flambegem perquè es cremi l'alcohol. Un rajolinet més d'oli i de nou al forn 5 minuts més a 200 graus. Passat el temps, ja els podem treure. I aquí els teniu! Avui hem fet caragols a la llauna, al forn, i res més a dir que molt bon profit!